Arriben les vacances, arriba la temporada d'estiu i, malauradament, hem de lamentar, com sempre, aquests abandons de gossos. La regidoria de benestar animal de l'Ajuntament de la Quas ha posat en marxa una campanya especialíssima, una campanya meravellosa contra aquests abandonos. Estem amb Marta Casas, la seva regidora de benestar animal. Marta, bon dia, què tal, com estàs? Hola, bon dia. Molt bé, molt bé. Sí, benvinguda a prop de tu. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. I, pues, dèiem, no?, que és el moment ara, és la temporada, arriben les vacances i pues, n'hi ha gent, mala gent, que abandona els seus animals. L'Ajuntament de la Quas ha posat en marxa una campanya preciosa, veritat? Sí, és la, bueno, continuem amb la campanya de no abandones, no t'abandones, que la començarem l'any passat, en l'estiu de 2020, amb l'objectiu de conscienciar, per una banda, la ciutadania de que els animals no són objectes, són membres de les nostres famílies que necessiten de la nostra protecció, del nostre amor i, sobretot, d'una llar. I en el segon objectiu de totes aquestes persones que abandonen a aquests membres de la família, si tenen aquesta necessitat de fer-ho o tenen aquesta intenció de fer-ho, intentar reconduir-los per a poder evitar-ho, no, d'alguna manera, per a evitar que al final els animals acaben morts al carrer perquè és el destí que els queda, si els abandonem. Bé, no sé si me pareix bé o com me pareix aquesta segona oportunitat, però bé, almenys que no es queden els animalets al carrer, pues és la primera opció, no? Sí, sobretot... Evidentment, l'abandó mai és una opció, però clar, si no pot ser d'una altra forma... Clar, sobretot per intentar educar-los. Al final, si les ha ocorregut, si les ha passat la idea pel cap d'abandonar, per lo menos fer-los sentir o fer-los veure que abandonar a aquest animal és provocar la seva mort, si no imminent, pràcticament imminent, perquè els animals, com dèiem al vídeo, no poden cuidar-se els mateixos, no tenen l'oportunitat de poder sobreviure a soles al carrer per les condicions climatològiques, per els possibles accidents de tràfic, per la mala gent que els, ja no que els abandona, sinó que els maltracta fins a la mort. Correcte. Llavors, intentem conscienciar a tota la societat de que abandonar-los és causar-los la mort. I això és alma. Ai, Carlo. I com és la campanya? Conta'ns. La campanya se divideix pràcticament, com a dir, en dues parts. Per una part estan les xarxes socials i els mupis, que són els cartells tamanyo pòster que tenim als carrers, mitjançant els quals, en un codi QR, podem trobar la història de 5 animals, en aquest cas 3 gossos i 2 gatets. Perquè al final els animals que s'abandonen només, desgraciadament, és un tipus d'animal, són molts animals que s'abandonen i els que més ocupen els refugis són els gats i els gossos. Llavors, vam pensar que el millor no era centrar-lo en els gossos, sinó també en els gats, que són uns animals que, malauradament, estan molt, molt maltractats per la nostra societat i molt mal considerats per la nostra societat. Llavors, per un costat tenim els mupis, a través dels quals, en el codi QR, com deia abans, podem veure la història de cada un dels protagonistes de la nostra campanya. I la segona banda és un vídeo per a poder donar difusió a aquestes històries i per a intentar, pues, el que deia abans, donar la conscienciació suficient a la gent per a que valori realment la vida dels animals dins del nucli familiar i per a que entenguen que aquests animals, una vegada entren a la teua família, tu eres tot el seu món i te necessiten per a poder viure. Marta, són campanyes que no són noves, campanyes que estem veient des de fa molt de temps, aquestes campanyes en contra de l'abandó dels animals. Per què encara n'hi ha gent que veu com a única solució i que es veu tan fàcil, no, d'alguna forma, aquest abandó? Per què creus que encara existeix? Jo crec que és un poquet de falta d'educació i falta de valors. Crec que vivim una societat que, encara que a poc a poc sí que anem avançant i sí que anem considerant els animals com un membre més de la família, tenim una base educativa molt roïna en aquest aspecte. Sempre s'han tractat els animals com a coses, com a objectes, que sí, que estan en ta vida, però tu tens tot el dret per a fer el que vulguis en ells i per a... maltractar-los si en aquest moment pues no tens altra cosa que fer, no? Com aquell que diu. Entonces, jo crec que és sobretot un problema educatiu. I té igual el temps que passe, bueno, de fet, a la vista està, o sea,
durant aquests temps, lluny de baixar les xifres, han augmentat les xifres d'abandó i de maltractament, ja no només abandó, sinó també maltractament. Entonces, jo crec que és algo que sí que està treballant-se, sí que s'està aconseguint ahondar en aquest sentiment de les persones, però costa molt, desgraciadament costa molt. Pareixia que amb aquesta pandèmia, amb el confinament, que moltes persones, l'única companyia que han tingut ha sigut precisament la companyia dels seus animals, que la gent pues, pareixia que s'havia conscienciat una miqueta més, però només tornem una miqueta a la normalitat, torna, no? Sí, és com que només tornar a la nostra vida normal, a la nostra vida diària, al nostre estrès diari, al nostre agobio, és com que se torna a pensar que els animals estan siguent un estorbo. Entonces, i més de cara a les vacances. O sea, jo crec que al final és el que deia abans, és una qüestió educativa en quant a... És una responsabilitat, és un membre més de la teua família, tu te'n vas de vacances, has de buscar totes les opcions possibles per a que ese membre de la família que tu tens a ta casa, de quatre potes, puga tindre la possibilitat de passar aquestes vacances en tu. I si per qualsevol motiu no te'l pots endur de vacances, n'hi ha mil opcions. N'hi ha nanis que van a casa a cuidar els animals, n'hi ha residències canines i residències per a gats, n'hi ha moltes opcions sempre abans d'abandonar els animals. Els gats se poden quedar en casa i pot anar una o dos vegades a casa per a poder cuidar dels animals. Vull dir, al final, els animals necessiten una llar, necessiten un lloc on sentir-se segurs. I l'opció mai ha de ser l'abandonament, mai. Perquè això és portar-los a la mort immediata. Marta, no sé si l'Ajuntament de la Quas, o en aquest cas la teua regidoria, ha pres alguna decisió per a pues, castigar d'alguna forma els abandons i... que la gent siga conscient de que l'abandó pot portar sancions i pot portar problemes. Sí, nosaltres tenim una ordenança municipal de tinença responsable d'animals, en la qual està reflectida al final no està contemplada com a delicte perquè és una ordenança municipal, però sí que està contemplada com a falta greu el fet d'abandonar o maltractar un animal. I després ja s'acollim a la llei nacional i a la llei autonòmica de benestar animal. Sí que és cert que ara va entrar una nova llei, doncs volem reformar, o sigui, volem modificar el que és l'ordenança i estem esperant un poc a que isca la nova llei per a poder modificar-la i per a poder, dins de les competències municipals que té un ajuntament, poder... fer més dures les sancions, perquè al final, com se diu, encara que són un tòpic, les penes són molt blandes en quant a els delitos que se cometen contra els animals. Entonces, és molt complicat, però l'Ajuntament de la Quas sempre, sempre, sempre va lluitar contra el maltractament i contra l'abandonament i anem a fer el possible per a cuidar de los peludos. Pues Marta Casas, regidora de Benestar Animal de l'Ajuntament de la Quas, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres, al prop de tu, gràcies per aquesta tasca incansable contra l'abandó dels animals i que passes un feliç estiu, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per donar-me l'oportunitat d'explicar la nostra campanya i sobretot per recolzar aquestes accions que beneficien no només a les persones, sinó sobretot beneficien als animals i li donem veu a aquells que no poden parlar. Clar que sí, que fa falta. Gràcies, Marta. Bon dia. Adéu, bon dia. Nosaltres fem una xicoteta paradeta per a la publicitat, però clar que sí, com sempre, no us preocupeu perquè tornem de seguida. Fins ara.